un any bastant dur a nivell personal perquè vols estar al màxim nivell possible i al principi d'any em va costar una mica rendir el nivell que volia, però a poc m'estic notant bastant còmode amb els exercicis. Pues molt tranquils, no? Ja que hi ha molta gent que aquest any es té que classificar encara i que tenia que anar a les Copes del Món i això és un estrès molt, molt gran. Nosaltres ho hem buscat d'una manera molt diferent. Estàvem ja classificats, l'únic que tenim que buscar és preparar-nos de la millor manera possible. Pues anàvem amb unes expectatives molt altes, vam poder complir algunes, però no vam poder revalidar, per exemple, el Joel i jo, la medalla que vam obtindre als anteriors campionats, però volíem estar a la final d'equips i fer-ho el millor possible, i ho vam fer, així que estem contents a nivell general. És un somni, no? Ja l'he complit a Tòquio, però no va ser l'experiència completa. Llavors, aquest any és molt més gran, no? Podrà venir gent, podrà venir meva família, estaré molt més agraït de participar en uns jocs, ja que no tothom pot participar en jocs així. Ja amb més experiència, amb els objectius més clars, ja no em posaré tan nerviós, espero, que en els primers, així que més tranquil, diria. Pues el més important i el que volem aconseguir tots és la final per equips, que mai s'ha fet, i seria fer història. M'encantaria estar a la final de paeles, però sé que és un objectiu molt gran i que tinc que treballar molt per aconseguir-ho. Em van triar a mi, perquè tothom deia que potro, que potro, que potro, però a mi el potro no és que no m'agradi, però no li veig la gràcia, però paella sí que m'encanta, la veritat. No, ja tenim molta pràctica. Jo disfruto molt, gaudeixo molt competint paelles perquè és un dels aparells que normalment surt el que entrenes. I amb els altres tu pots entrenar molt i normalment doncs, pots tenir errors que no sols cometre, però paella sol ser el que entrenes surt, normalment. Sí. A veure, m'ha costat bastant anar pillant l'exercici perquè he tingut problemetes a principi d'any amb el preparat, amb els elements que s'estancaven, però crec que ara a partir d'aquí, d'aquest campionat, doncs, ja estic millor mentalment i físicament i que em sortirà l'exercici millor d'aquí endavant.